la salut, i avui estem en un recinte sanitari, comença per l'esport. Per tant, mai més ben fet aquest congrés que en l'Hospital de Sant Pau. Si volem estar saludable, segurament que el millor que podem fer és fer esport. Per tant, dir que és un bon començament d'aquest congrés, ja ho puc fer. Deixeu-me que us apunti molt breument que des de la Diputació treballem colze a colze amb tots els ajuntaments de la demarcació i ho fem amb una triple vessant de col·laboració i de cooperació amb aquests. En primer lloc, donem suport al manteniment i a la reforma d'equipaments esportius i m'agradaria destacar en aquest mandat, en el 2015 i el 2019, invertirem uns 42 milions d'euros en aquestes millores i en el manteniment d'aquestes instal·lacions esportives. Afegint-hi, a més, perquè aprovarem avui mateix en l'executiva i en el ple de la comissió de govern de la Diputació de Barcelona, un programa complementari que creiem que és molt important. O sigui, hi ha molts edificis esportius, sobretot, i culturals, que es van fer en el començament de la democràcia i que el que necessiten no és fer-ne més, sinó que moltes vegades el que necessitem és posar-los al dia i millorar-los. I per tant, aquest és un element que la Diputació de Barcelona, a partir d'aquesta setmana, posarem en marxa. I posarem més de 4 milions d'euros, 4 milions 800.000 euros pels equipaments esportius durant aquest bien, aquests 2 anys que falten d'aquesta legislatura.